Hola, benvinguts a aquest canal. Avui us presentaré una mascareta facial que és molt eficaç i que a més serveix per les pells que són normals, sensibles, seques, també és una molt bona antiarrugues, també per aquestes èpoques de la platja també serveix moltíssim perquè és refrescant i regenerant. És molt fàcil de fer, és molt econòmica i a sobre dona molt bons resultats. Els ingredients necessitaríem una mica de iogurt bio, una miqueta de mel, una mica de suc de llimona i una miqueta de llevat de cervesa. Ara, si voleu, us passo a dir les proporcions i com ho tenim que fer-ho. Els ingredients que necessitem són, ara ho farem, una cullerada que sigui molt generosa d'un iogurt bio. El posem així, el posem en un bol. Agafarem una culleradeta que sigui generosa de llevat de cervesa i el posarem també al mateix bol. Llavors agafarem una culleradeta, aquesta sí, rasa, de mel. I llavors agafarem una llimona i posem aproximadament, a veure, una, dues, tres, 4, 5, 6, 7, 8, 9, unes 10 gotetes aproximadament de suc de llimona. Amb això farem una pasteta. Va molt bé agafar aquestes espàtules que són així perquè faciliten moltíssim la feina. Jo he provat amb altres coses i la veritat és que va molt més ràpid així. Ara simplement es tractaria de fer el següent. Us estalvio la cosa lletja de veure'm aquí amb una plasta blanca, perquè pot ser una cosa horrorosa, i simplement es tractarà de depositar aquesta mascareta tota la cara, incloent el que és el contorn d'ulls, perquè a diferència de les mascaretes tradicionals, això no porta caolins. Els caolins el que fan és secar el contorn, i això en canvi no, és totalment nutritiu. I sobretot ho posem aquí fins al màxim del contorn de les pestanyes, fins aquí, també al voltant dels llavis i fem fins aquí l'escot, que és una de les zones que les dones a vegades no hi pensem i és una de les zones que més s'escallen. Llavors això ho posarem en un pinzell. He agafat aquest perquè aquest el tenen molta gent a casa, que és un pinzell de tint. Jo normalment faig servir un altre tipus de pinzells, però dic per si vosaltres us és més hàbil. Feu així i llavors amb les zones que són més precises solament feu servir la punteta. Ho deixeu uns 25 minutets. Llavors agafarem i ho retirarem amb una miqueta d'unes esponges molles amb aigua, o si voleu també us pots fer servir aquelles esponges que són també de microfibra i ho podeu retirar-ho. Veureu com els resultats són sorprenents. Les pautes, perquè això us he dit que servia tant per una pell normal com una pell amb arrugues, una pell sensible. L'únic que diferenciarà els resultats seran les pautes d'aplicació. Si teniu una pell normal o sensible, aquesta mascareta amb un cop a la setmana en tindreu suficient. Ara, si vosaltres el que teniu és una pell molt deshidratada, això us anirà fantàstic posant-ho 2 cops a la setmana. I si teniu una pell amb arruguetes i que necessita una regeneració més intensiva, us recomano que els primers 15 dies us la poseu un dia sí, un dia no. La veritat és que per lo que això porta de complicació, que és mínima, i els resultats que dona, us recomano que ho proveu. Espero que us sigui de molt profit i fins la propera. Moltes gràcies per la vostra atenció.